Hola, em dic Natàlia, gràcies per entrar a aquest vídeo. Si has entrat és perquè t'ha donat curiositat o m'és igual la raó, però moltes gràcies per entrar. I res, una breu presentació seria que em dic Natàlia, tinc 18 anys, m'acabo de mudar just ara mateix, fa 10 minuts he marxat el meu pare, que m'ha deixat, i ara ensenyaré l'habitació. Tinc l'habitació fet un desastre, perquè tinc que ordenar-ho tot. I demà arriba una de les meves companyes i al cap d'uns dies arribarà l'altra. Soc la primera en arribar perquè sí, no hi ha explicació, simplement he sigut la primera. Tinc 18 anys, soc Àries, si a algú li importa, soc filla única, tinc una gossa, però que viu amb els meus pares, òbviament, i estudiaré el cicle de grau superior d'educació infantil, però perquè llavors vull passar a una carrera. Llavors, durant aquests 2 anys estaré en aquest piset, amb les meves companyes, i espero que tot vagi molt bé. Vale, següent punt. Aquest canal. No sé si aquest serà com el primer vídeo, perquè portava des de l'abril, més o menys, pujant vídeos. Però els 2 primers eren en català, o els 3 potser. Després els vaig començar a fer tots en castellà, perquè és com que tenien a més gent, saps? Vale, però què passa? Jo, quan gravava, normalment era per fer vlogs o així, i clar, els meus amics de normal parlem en català. I se'm feia raro com començar a gravar i dir, heu de parlar en castellà, saps? Perquè és com, no acaba de ser del tot natural i la meva intenció és ser natural, és ensenyar la meva vida. Pregunteu-li a qui vulgueu del meu entorn, jo sempre he sigut molt de gravar, fer fotos i tot, i en plan, sempre he sigut la pesada. I com que soc la pesada, doncs dic, mira, ja que m'agrada molt fer això, doncs ho puc com portar al següent nivell, saps? Que d'això segurament no trauré ni diners ni res, no passa res, però a mi m'agrada fer-ho, m'agrada també passar-me la meva estona editant, no sé, m'agrada el sentiment i com que no li faig mal a ningú. Per això existeix aquest canal. I bueno, a partir d'ara, també, potser ara dic això i el següent vídeo és en castellà. Jo sóc molt contradictòria, cosa que haig de canviar. Però el que volia dir, que la meva intenció és gravar tots els meus vlogs, tots els meus vídeos, tot el que gravi en català. Perquè és això, ho sento com que és més natural. Amics meus o familiars o així, m'han dit que sí, que gravi millor en català perquè realment així és el meu dia a dia, no és parlar en castellà. Ja està? Vale, això ha sigut com una introducció, no? Ara heu conegut més o menys a la Natàlia. I bueno, jo, en principi, la meva intenció sempre és com pujar un vídeo a la setmana. En principi era els diumenges, després va ser els dilluns, ara no sé quan serà. Això ho estic gravant un divendres. Divendres, sí. Llavors, no sé, ja ho veurem, quan flueixi. Un vídeo a la setmana intentaré que hi hagi, perquè m'agrada tenir constància. I ara, en aquest moment de la meva vida, amb l'única cosa que tinc constància és amb els vídeos. Vull mantenir-la, perquè almenys encara tinc alguna cosa amb la que soc constant. La intenció als matins és anar al gimnàs i potser, no sé, estudiar, òbviament, i no sé, dubto que treballi, perquè si en cas de que necessités treballar, treballaria els caps de setmana. Però en teoria no està entre els meus plans treballar, ja he acabat temporada d'estiu i no em ve de gust treballar, així que em quedo aquí. Així que repeteixo molt així que, oi? Bé, anem a ensenyar la meva habitació. La meva habitació és aquesta, és la primera. Tu entres i la primera habitació que trobes és la meva. Tu entres, aquí hi ha un armari, que hi ha ja 2 parells de sabates. Aquí haig d'emplenar tot aquest armari de la roba que està aquí tirada pel llit. És roba d'hivern, això. Aquí hi ha alguna d'estiu i hi ha altres coses. I aquí el que seria en principi el meu escriptori, no? Però dubto que jo estudiï aquí, perquè és com molt petit per mi. Però bueno, segurament quan torni a gravar ja està tot millor, perquè ara també és que és tard. O sigui, no és tard, són com em sembla que són com les 8 o així, però ja és fosc. I hi ha molt poca cosa a la nevera, així que m'he portat el sopar de casa. Sopar d'ahir,
que no em vaig menjar ahir, me'l menjaré avui, perquè ahir al final em vaig menjar una altra cosa. I doncs ara em posaré música amb l'altaveu i començaré a ordenar una mica. Perquè el pis està net, perquè ahir abans d'ahir em sembla que vam venir jo i la meva amiga i la meva mare va venir més tard i la meva mare va netejar un pironàs. Nosaltres vam anar, que la meva amiga es va fer uns forats a les orelles i ella va netejar. Així que està net. Cosa que estic molt contenta perquè quan vam venir jo i la meva amiga el vam deixar bastant brut. Tenim aquesta zona, que és la que he ensenyat abans, ja està feta. Allà he ficat una mica la zona de joies i així. Després l'ordinador i uns llibres que em vaig comprar, l'altaveu, l'aigua perquè és important veure, i alguna coseta més. I allà dintre hi ha com un moble i he ficat com els carregadors, auriculars, etc. I llavors hi ha això que és per posar la fruita, però cada habitació té un d'aquests. Llavors hi he ficat aquí com material escolar i coses de telèfon. Aquí el meu maquillatge i tal, i allà coses restants. I llavors l'armari, aquí tinc la maleta. I l'armari, doncs, amb algunes cosetes. Allà els bolsos, un parell de sabates, pijames d'hivern, samarretes així, pantalons, coses sobrants, roba interior, roba del gimnàs perquè m'apuntaré al gimnàs un altre cop i coses d'hivern. I ja està. Són les 2:30, si no m'equivoco. Bueno, miro allà com si hi hagués rellotge, però no hi ha rellotge, simplement hi ha el balcó. Però ho he mirat ara al telèfon, era més o menys 2:30. Llavors, m'he dutxat i ara esperaré a la Carla, perquè vindrà, suposo que d'aquí unes hores. Però estava pensant, perquè he passat la mopa, perquè jo no sé per què, o sigui, sé que és normal que se't caigui el cabell, però és que se'm cau molt. No ensenyaré la quantitat de cabell que se'm cau perquè em fa vergonya, però se'm cau molt, molt de cabell. Llavors, com que tampoc tenim escombraries encara, ho estem ficant tot aquí. Es diu 9 de noviembre. És la mateixa autora de Romper el Círculo, que és una novel·la que crec que és més famosa. I bueno, me l'he comprat al Corte Inglés i estava a 10 euros. I dic, 10 euros edició butxaca, saps? Que te la pots posar en el bolso. I m'ha agradat més o menys com era, perquè jo vaig començar a llegir fa uns anys, sobretot temes de... O sigui, llibres d'amor. A mi el que m'agrada són llibres d'amor, perquè és el que més m'enganxa. No sé, soc una romàntica, diguem, jo què sé. La cosa és que com que va ser el que em va enganxar en aquella època, i jo llegia moltíssim, o sigui, llegia tant que els meus pares em renyien i em deien deixa de llegir, vine amb nosaltres o fes alguna cosa que no sigui llegir. I ho vaig deixar. No me'n recordo per què, ho vaig deixar. I doncs he decidit tornar a començar i aquest de moment m'està agradant, o sigui, m'està agradant. També em vaig comprar el Petit Príncep, que ja me'l vaig llegir fa uns anys perquè me'l van regalar quan tenia 9 anys per a la meva primera comunió. I el llibre que tinc del Petit Príncep a casa és gegant, o sigui, és enorme i és molt maco. I o sigui, és tan maco que no m'agrada com portar-me'l al lloc, saps? En canvi, el que m'he comprat és també més petit que aquest i tot, i m'ha costat 4 euros, i dic, això el tinc al pis, perquè crec que és un llibre que tothom hauria de llegir, tot i que fins i tot a mi m'ha costat molt entendre'l, i encara, cada cop que me'l llegeixo, se'm fa més raro. No sé, però me l'he comprat perquè és això, jo crec que el Petit Príncep és un llibre que tothom s'hauria de llegir perquè et fa pensar i et fa rumiar, no sé com dir-ho.